Benvinguts i benvingudes al Teatre Pallà, a aquest festival final de curs. Ara, en uns minuts, veureu passar per ací, jo crec que si fa no fa un centenar de ballarins i ballarines, jo crec que me quede curt, perquè l'alumnat del centre de dansa són molt més. I jo crec que és per estar molt feliços, perquè això vol dir que ací a Borriana la cultura està molt viva i sobretot la dansa té un lloc propi a la cultura de Borriana. És més, jo diria que aquest espai propi que té la dansa ací l'estem fent tots nosaltres, especialment aquest alumnat que serà ací a ballar. Així jo crec que hem d'estar orgullosos d'això. Volia agrair primer a Vicent Granet, que és el regidor de Cultura, el suport que dona a aquest projecte, però especialment a vosaltres, a les famílies i a l'alumnat, per la confiança que ens esteu donant any rere any. I finalment també no voldria oblidar-me del professorat per la seva dedicació, perquè a més esta setmana, arribem al final del curs i la veritat és que estem tots molt cansats. Els alumnes perquè han fet exàmens, perquè porten tot el curs, el professorat també perquè porten molta traca. Però aquest esforç final jo crec que el fem amb molta il·lusió i podreu veure el resultat final així. Així que el millor jo crec que és que us deixe ja i us deixe en l'espectacle. Gràcies.